L'Observatori de Neologia és un projecte de recerca que, com indica el seu nom, observa els neologismes, és a dir, les paraules noves que van apareixent en l'ús social i que encara no apareixen en els diccionaris. Perquè l'aparició de paraules noves a les llengües, ja sigui creant-les amb mecanismes propis de formació de paraules, donant un nou significat a les que ja tenim, o agafant-les d'altres llengües, és un fenomen important des de molts punts de vista, però principalment és un indicador de la vitalitat de les llengües. Les llengües sanes van actualitzant el seu lèxic per anar dominant tot el que la comunitat de parlants necessita dominar. El ritme el marca la societat. Des de quan existeix l'Observatori de Neologia? L'OBNEO va néixer l'any 1988 a la Universitat de Barcelona. El va crear la professora Teresa Cabré amb una colla d'estudiants de lexicologia i els primers neologismes recollits són del 1989. L'any 1994, l'Observatori de Neologia es va traslladar a la Universitat Pompeu Fabra i es va incorporar al grup de recerca Iulaterm, Lèxic i Tecnologia. Des del seu naixement, l'OBNEO ha continuat sent un projecte ininterromput i va celebrar el 30è aniversari l'any 2018. Continuarà creixent junt amb les persones que li donen vida. L'Observatori de Neologia va començar amb un objectiu lexicogràfic. La idea era participar en el procés de normalització del català, recollint cada any les paraules que sortien als diaris i fent-les arribar a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè les pogués tenir en compte per a l'elaboració del diccionari normatiu. Amb el pas dels anys, l'Observatori ha mantingut aquest objectiu, però n'ha anat incorporant d'altres. L'observació de la innovació lèxica té interès lingüístic des de diversos punts de vista, com ara identificar tendències en l'estabilització de les unitats en l'ús, veure quins mecanismes de formació de paraules augmenten i quins disminueixen o si n'apareixen de nous, o contrastar l'evolució de la llengua amb altres llengües. L'observació de neologismes també té interès sociolingüístic, perquè permet analitzar fins a quin punt, per exemple, els neologismes són propis o dependents d'altres llengües, o també analitzar els neologismes segons qui els utilitza i en quina situació comunicativa. En els darrers temps, la constitució de grans corpus de dades i les aplicacions de la intel·ligència artificial han permès engegar investigacions computacionals que podrien permetre fer prediccions sobre l'evolució dels neologismes. Existeixen altres observatoris com aquest? I tant, n'hi ha molts! L'Observatori té la satisfacció d'haver estat pioner i d'haver creat i coordinat xarxes d'observatoris a diferents llocs del món. Com que la majoria d'aquests grups funcionen de manera molt similar, l'existència de tants observatoris permet fer col·laboracions i contrastos que donen una visió més global del que és la innovació lèxica. I per què fem tanta transferència social a l'Observatori? Doncs per dos motius. El primer és la responsabilitat social de retornar a la comunitat una part del que inverteix en aquest projecte, i l'Observatori sempre ha tingut la vocació de fer transferència a la societat. D'altra banda, el fet de treballar en paraules facilita el llançament d'iniciatives que interessen molt als parlants. Per exemple, la campanya del neologisme de l'any, que té un seguiment cada vegada més gran i hi voten més de 10.000 persones, o la Neolosfera, que des del 2014 cada dia publica un neologisme diferent. I qui li dona vida a l'Observatori? L'Observatori està format per un conjunt gran de persones, gairebé 40, la majoria de les quals són estudiants o exestudiants de traducció i llengües aplicades de la Universitat Pompeu Fabra, tot i que també n'hi ha d'altres estudis i d'altres universitats. També hi ha professores que assumeixen diverses responsabilitats dins el projecte. Pel que fa a la direcció, Teresa Cabré va ser la directora de l'Observatori des del seu naixement fins l'any 2015, moment en què la va assumir Judit Freixa.